Parlant de Manacor, allà una sentència obliga l'Ajuntament a desemborsar 100.000 euros en un termini de 3 mesos per fer front a una denúncia dels afectats pel soroll dels bars i discoteques del centre de la ciutat. Així es tanca un conflicte obert l'any 2005 quan els veïnats van presentar la primera denúncia. L'Ajuntament de Manacor ha acceptat pagar 100.000 euros d'indemnització a 27 veïnats per les molèsties ocasionades pel renou precedent dels vespres d'oci. Aquesta sentència, que no admet cap recurs més, condemna el consistori al pagament de 3.000 euros per veïnat, a excepció dels 3 que habiten el mateix habitatge, que percebran 10.000 euros cada un per haver certificat que el soroll percebut al seu domicili superava en un decibel el nivell permès. La veritat és que ha estat un procediment que nosaltres pensem que no ha estat molt perjudicial per l'Ajuntament perquè són 27 persones, i al final són 3.000 euros que no els serviran, no els hi bastaran ni per pagar els seus abollats, però bueno, en el final ja crec que les dues parts ja crec que poden estar contentes, no? Però bueno, han pres nota i ja tot el que passava pues, ja està ratificat i està arreglat. Des del consistori s'apunta que ja des de fa uns anys hi ha una major vigilància policial i s'han posat en marxa diferents campanyes de sensibilització per conjugar l'oci nocturn amb el descans dels veïnats.